4. La plaga. Ai, quin disgust més gran, te'n Pepet, poca pena. Sabeu què he trobat aquest matí llaurant al camp? Erugues! Milers i milers d'erugues. Erugues a les cols, erugues als enciams, erugues fins i tot als julivers són una plaga. N'hi ha per tot el camp i també dins de les cases. Es mengen el cereal, l'olivera i la vinya, que són els aliments més importants de la ciutat. I a sobre, quan es fiquen dins dels aliments, els fan malbé i tot aquell que se'ls menja es posa molt malalt. Ai, què farem? Aquestes són les vostres opcions. A. Organitzar una processó i ampliar la catedral. Decidiu pregar Déu perquè mati totes les erugues. Feu una processó i amplieu la catedral perquè mossèn Mussol hi pugui celebrar una missa per tota la ciutat. Necessitareu 3 cartes de materials, 3 de mà d'obra i 3 de diners. B. Construir l'hospital. Decidiu construir un hospital per atendre tots els que s'han posat malalts en menjar les verdures en mal estat per erugues. Necessitareu 3 cartes de materials, 3 de mà d'obra i 3 de diners. C. Tancar la ciutat. Tanqueu la ciutat a forasters i aliments per evitar que la plaga entri dins dels murs, encara que correu el risc de quedar-vos sense menjar. Necessitareu una carta de materials, una de diners i 2 de cavallers per vigilar les zones que quedin per tancar. D. Assaltar el call jueu. Creieu que la plaga d'erugues és un càstig diví per acollir gent no cristiana dins dels murs. Decidiu atacar el call jueu per fer fora els infidels i aprofiteu per recollir diners i materials. Necessitareu 2 cartes de cavallers i 2 de diners. Traieu la carta de la joieria. Teniu 3 minuts. Us queda 1 minut. Us queden 30 segons. Ai, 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 que us queden 10 segons. 3, 2, 1... Temps!